Tenim unes paraules d'agraïment per la unitat de biblioteca de documentació. Perquè a vegades fer coses com aquestes, que és treure un autor de l'armari, en un sentit no literal, per exposar una mica quina és la seva obra, i és una forma de facilitar el coneixement per part de les intents d'autor. En el cas que ens ocupa el Manuel de Pedrolo, això té un valor especial depèn perquè el que ha passat, ja ho sabeu, amb el Manuel de Pedrolo és que una de les seves obres va tenir tant èxit, o una cançó del seu origen, que gairebé tothom hem identificat Manuel de Pedrolo amb aquesta obra. Després, a més a més, amb el final de la pel·lícula que s'hi va fer, encara més, etc. I això ha fet que es quedés una visió excessivament sesgada per part de la majoria de la gent de Pedrolo. Jo crec que una de les qualitats que té aquesta exposició és justament mostrar la gran quantitat d'obra que va fer Pedrolo i la diversitat de gèneres en els quals va estar treballant. Aquesta visió més polièdrica jo crec que s'ha tret més a la realitat. Per tant, jo crec que és molt interessant aquesta visió i res, us convido que en gaudi possiblement. Si vols, si alguna cosa... Bé, jo parlaré naturalment fent una pinzellada i sobretot agrair que treballem d'aquesta exposició i dic que Manuel de Pedrolo és un autor molt prolífer, ha fet recopilar tots els gèneres i tant com poesia, com novel·la, com teatre, com assagista, com periodisme, i és això, tot això que ha volgut recollir aquesta exposició del fons que tenim a les biblioteques de la UNED i en concret a la Biblioteca de Lletres i la Biblioteca de Can Font. En aquest sentit, dic que té més de 100 obres el Pedrolo i és un autor cabdal dintre de la literatura catalana. Aquesta exposició s'emmarca dintre de les accions que ha marcat com a centenari la Generalitat de Catalunya, com a centenari del seu naixement, que va ser l'abril del 1988. Nosaltres volem, com deia el vicerrector, volem participar en aquest centenari. Vull remarcar una singularitat, o dues singularitats. Una és la de l'obra Expressa una sang fàcil, que va ser la primera obra de novel·la negra que va escriure Manuel de Pedrolo, i que la singularitat és que la va escriure l'any 1954 i la biblioteca té aquesta obra. Té aquesta obra que és provinent d'un altre llegat. Si no sabeu com és això, el Servei de Biblioteca i Documentació té quantitat de llegats dels prohoms de Lleida en general. Llavors, això forma part del llegat de la donació que va fer Josep Maybergú, que es va incorporar a aquesta obra, que era l'obra de 1954 que va escriure Manuel de Pedrolo. Hi ha hagut, aquest any 2018, una reedició de l'obra que ha fet l'editorial Vallès. I aquesta cosa és una singularitat, en tant i quant l'obra com a novel·la negra, però també perquè una altra donació ha trobat una obra de Manuel de Pedrolo de l'estat. No podem oblidar, sí que és veritat, com deia el vicerrector, que és molt conegut pel manuscrit del segon origen, i no podem oblidar esment això, tothom, quan estudiàvem, hem llegit el manuscrit. I llavors, bueno, penso que és singular, que és molt important, perquè el que va escriure en el seu moment, perquè el va representar en el seu moment, i quan estem molt a prop del dia 8 de març, quan a feminisme per aquesta pròpia obra, i bueno, volíem esmentar aquesta singularitat també i aquesta obra. Evidentment, com diu la seva filla, potser no és la millor, perquè és un autor, com diu, molt prolífer, però no podem oblidar-la perquè és una obra internacional que s'ha produït a diferents llocs. En aquest sentit, també vull comentar que no només és l'exposició, que han participat en els departaments de la UDL de Filologia Catalana i sobre els estudiants, que farem exposició i lectura de l'obra de Pedrolo, de textos de Pedrolo, que tot seguit donaré pas. Però també vull agrair aquest grup de treball a Rosa Gusó, cap de la Biblioteca de Lletres, a Marta Lós, bibliotecària de la Biblioteca de Can Font, i sobretot també a Josep Almengol, que ens ha ajudat com a Servei de Cultura, ens ha ajudat a muntar tota aquesta exposició. Agrair aquesta feina, una feina ben feta, i bueno, sense més.
més passem a llegir els textos de tots els nostres estudiants i que estem molt agraïts d'aquesta participació. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies a tots. Jo començaré les lectures amb la famosa de Carlos Pi, el segon origen, amb l'inici, l'inquietant inici de l'obra que quasi ben sabem tots de memòria, per això l'hem obligat. Després hi ha a continuació tot el que vull llegir, que digui qui és, que es presenti, que així m'avançarem més, i que digui què llegeix i per què ho llegeix, si vol. No? Jo llegeixo aquest paràgraf perquè per mi va ser la primera novel·la de ciència-ficció que vaig llegir i la primera vegada que em vaig adonar que la Terra i tota la nostra civilització, que semblava eterna, doncs qualsevol dia podia desaparèixer. D'acord? Començo. Parem de la destrucció i de la salvació. L'Alba, una noia de 14 anys, verge i bruna, tornava de l'hort de casa seva amb un cistellet de figues negres, de coll de dama, quan s'aturà a avergonyir els nois que pegaven a un altre i el feien caure al toll de la resclosa. I els va dir, què us ha fet? I ells van contestar, no el volem a nosaltres perquè és negre. I si s'ofega? I ells van arronsar les palles, van que eren dos nois formats en un ambient cruel de perjudicis. I aleshores, quan l'Alba ja va deixar el cistellet per tal de llançar-se a l'aigua sense ni treure's la roba, fins que només duia uns shorts i una blusa sobre la pell, el cel i la terra van començar a vibrar amb una mena de trepidació sorda que s'anava accentuant. I un dels nois, que havia alçat el cap, digué, mireu, tots tres va poder veure una gran formació de parets que s'atensava rigorosament de la llunyania i n'hi havia tants que cobrien l'horitzó. L'altre noi va dir, som platets voladors, tu! Hola, bon dia. Jo continuo amb l'altre lloc que hem dit molts escenaris, som bibliotecària també amb la Rosa, i jo continuaré amb un fragment de manuscrit de segon origen. La Rosa ha convidat a dir perquè llegia el manuscrit i jo crec que és dels primers llibres que vaig llegir en català i d'aquestes coses que passen a la família, la cosina gran me'n va passar abans que em toqués llegir-ho a l'institut. No? I per això el recordo especialment. I els llavis li tremolaren amb el bloc que li desencaixava la cara d'on el morrió havia lliscat. I les mans, obstinades, continuaven gratant la fusta on van anar perdent fragments d'ungla fins que la petita veu tèbia, que també plorava, lliga al seu costat. I la mare, Alba, en Didac, l'havia seguida des de la resclosa. Havia recorregut com ella les carrers visitats per la mort. Havia saltat muntanyes de runa i pel laberint dels carrerons acabava de fer cap al seu cau, perquè vivia allí, al seu costat. A la Margarida que, anys enrere, se'n va anar a servir a fora i va deixar-se emprenyar per un negre. L'Alba se li abraçà, el va prendre contra seu amb un gest desesperat, però va interrompre el bloc que encara li nuava la gola i es va anar redreçant, sostinguda pel cos infantil de 9 anys que pidolava amb un somiqueig. No s'ha mort, oi? I s'havia mort. La van trobar als peus del fogó, després d'haver penetrat a la casa per un forat del sostre i encara tenia a les mans una cunyera amb què devia estar a punt de remenar la pasta, que es veia en una olla de terrissa, intacta. Hola, sóc Esther, estudiant de doctorat, i jo la novel·la que he triat és Totes les bèsties de càrrega, que tal com va dir Carmen Arnau, la redactora del llibre Edició 62 de 1980, Totes les bèsties de càrrega de 1967, és on Pedrolo descriu simbòlicament l'opressió d'un poble, aclaparat principalment per una burocràcia inhumana i absurda, però també la seva voluntat de supervivència
i ho expressa a través d'una situació asfixiant i límit, gairebé kafkiana, que l'autor reprodueix en fredor i sense escatimar-hi cap aspecte per repulsiu que sigui. Gira el cap en direcció al passadís, escoltant els trucs que ressonen a la porta de fora. Qui deu ser? El noi fa un gest per indicar-li que no es mogui, salta de la cadira i s'allunya pel corredor silenciosament, perquè no duu sabates. Hi ha una pausa breu i després se sent una veu d'home, rovellosa i autoritària. Un altre silenci i novament la veu, més forta i impacient, insistint en uns mots incomprensibles des del menjador. Aleshores, les peuades avancen, un doble joc de fases que gairebé coincideixen, que potser coincidirien totalment si un dels homes no canvés més de pressa que l'altre. Entren al menjador, en filera índia, el noi davant, mig corrent sobre els mitjons, i darrere un individual i vigorós que precedeix un altre home més baixet però ample d'espatlles. Ah, sou aquí? Fa el més alt. No l'enteníem, aquest noi, que no sap parlar, potser? És mut. Li vau tallar la llengua, declara ell sense embuts. A col·legi ho devien fer, replica l'altre sense immutar-se. Això no és feina nostra. El més baix avança darrere el seu company, estreu un paper de la butxaca interior de l'americana. Us portem una convocatòria, diu, allargant l'ali. Heu d'assistir a una intervenció quirúrgica que tindrà lloc d'aquí, es consulta el rellotge, a 35 minuts. Ell projecta la cadira enrere, s'incorpora gairebé amb un salt mentre el noiet s'esmuny al seu lloc. Altra vegada, el més alt explica, no sabeu que, segons les lleis vigents, tots ciutadans tenen l'obligació de presenciar els diferents aspectes i possibilitats que ofereix l'existència? Una vegada, recalca ell. Una vegada pel cap baix, rectifica l'individu, la llei és prou explícita. Tots els comença, però ell el talla. No ho repetiu, no hi ha ningú més en tot el país que sempre m'heu d'escollir? No m'agrada aquest favoritisme. No hi ha cap favoritisme, el repte de les espatlles altres. Ni en això ni en res. Escollim a l'atzar. Em fareu el favor dels vostres papers? Això fa ell butxaquejant. Veureu que fa molt poc que em van convocar, deu constar. L'altre els hi pren de les mans i tots dos s'inclinen damunt la taula per examinar-los a consciència. El noi torna a abandonar el seu lloc i per darrere seu s'esmunt cap al corredor. No diu res, declara l'home morós, regressant-se una mica. A l'hospital em va dir que hi posarien contrasenya, per això me'ls van demanar. Aquests no, diu l'home, esguardant-lo amb recel. Si en teniu uns altres, mai no n'he tingut cap més. L'individu més baix els colpeja amb un dit d'ungles grogues i informa. Aviat caducaran ara, fins d'aquí 2 anys. Ahir us hauria dit que teníeu raó, però demà o demà passat es publicaran noves regulacions. Em penso que us donaran 15 dies per la renovació. No interessa això, diu el seu company. Interessa més que, segons sembla, intenteu eludir el compliment del vostre deure. Ja hi he estat una vegada, s'obstina ella amb el gest tancat. No ens voldríem veure obligats a imposar-vos sancions que, d'altra banda, tampoc no us eximiríeu de seguir-nos. Quines sancions? Pregunta ell, ullant cap a la porta. Des d'on la dona li fa tot de senyals amb la mà darrere el noi que entra de nou al menjador. L'home somriu satisfet, es gronxa una mica sobre les puntes de les sabates. Ah, fa, són secrets fins al mateix moment d'imposar-les. Vos sabeu que us convé, afegeix l'ample d'espatlles. Ell calla, sospesant-los amb l'esguard que desplaça de l'un a l'altre. Torna a mirar cap a la porta d'on la dona s'ha retirat discretament després de transmetre el seu missatge. Molt bé, diu a la fi. Em permeteu un moment? El més baix consulta de nou el rellotge. Que no sigui gaire llarg, ja només disposem de 25 minuts. Vull comentar dues coses en relació a l'activitat de la Universitat de Lleida sobre l'obra de Pedrolo,
sembla important. Una és l'edició d'un... la trobada de l'edició d'un manuscrit com Bruma, que va ser la Universitat Lleida que va editar, i després l'altre bany de l'Alba Marius Torres amb, els, amb la digitalització de manuscrits de Bruma, que és una cosa que va ser molt interessant. Ara donem pas als estudiants que llegiran textos del dietari, dels dietaris de Pedrolo, triats pel professor Jordi Malé, i després acabarem fent petits fragments de novel·la. Per tant, en compte. Bon dia, jo em dic Mònica Buixaré i us llegiré un poema. Més amunt? D'acord. Així? Us llegiré un poema perquè tot el món està entregut pels seus poemes. I vull dedicar aquesta prolectura als nostres estimats presos. Pedra, roc, còdolo cantal, mesura cauta d'un silenci, pànic del desordre, fundària, potser del temps la forma lenta, en el propi ser abocada, o greu esberla amb l'accident de brots en aules oblidades. Cos en els dominis vesprals, de llacs, de fonts, de rius, de mars que s'hi prolonguen en esperes. Ara circulen les històries en els atzars del teu arxiu, on hi ha enterrada la memòria de les caigudes i les aus que fan les gestes dels humans, i l'ull va darrere la matèria, quan la pedra, el còdol o el cantal, és d'un silenci a l'altre, pausa. I entre els núvols i les aigües, la veu dels anys, callada, parla. Escrit aquesta tarda amb la intenció de destinar-lo a l'àlbum o llibre de fotografies de Pedres de Menorca d'Antoni Vidal. Bon dia, jo sóc Cristina Duc i llegiré un fragment dels diaris de Manuel de Pedrolo. El meu avi matern, Molinet, provenia d'un poble de la Manxa. Era militar i, tot i haver-se casat amb una noia botiguera de Tàrrega, mai no parlava català. Segons m'han contat, sempre s'adreçava en castellà, no tan sols a la gent del poble, que a principis de segle XX estaven molt poc acostumats a aquest idioma, sinó també parlava en castellà a la seva dona, catalana filla de Tàrrega, i a les tres filles que tingueren, les quals al seu torn li parlaven en la nostra llengua. No té res d'estrany que, en aquestes condicions, les noies, entre elles la meva mare, anessin incorporant al seu lèxic català tot de mots del castellà, amb els quals d'infant jo em vaig trobar. Amb els anys, és clar, en parlar el català he eliminat aquestes paraules forasteres. Sent un noi que va fer tots els seus estudis en castellà, l'única llengua permesa a l'ensenyament aleshores, si d'una banda em va caldre aprendre per mi mateix el propi idioma, en voler parlar-lo i escriure'l correctament, m'ha calgut de desaprendre tot allò que aleshores em semblava que també pertanyia a la nostra llengua, perquè a casa s'havia fet normal, a còpia de sentir el castellà. I a propòsit de tot plegat, em pregunto què hauria dit, com hauria reaccionat el meu avi militar si hagués viscut prou per saber que el seu nen era un independentista. Li hauria pogut fer entendre? Jo em dic Laura Martín i també llegiré un fragment dels diaris de Manuel de Pedrolo. L'aniversari de l'esclat de la Guerra Civil m'ha fet retornar a la memòria el primer episodi d'aquesta guerra viscut a Tàrrega. Un escamot anarquista entrà a casa nostra i es corcullà el pis. Buscaven armes. El meu pare pertanyia al grup Acció Catalana i havia destacat sempre per la seva actitud republicana i per un catalanisme moderat. Però aquella patrulla d'anarquistes el considerava prou sospitós com per perdre 3 o 4 hores en un escorcoll que, ves per on, va donar resultat. Sí, a casa hi havia armes, dues espases rovellades que havien estat del meu avi militar, morts ja feia un quart de segle i de l'existència de les quals ens havíem oblidat. Jo ni en sabia res. Les armes foren requisades i el capità parlava amenaçadorament de les conseqüències que la troballa podia tenir. Però després, aquelles espases tan perilloses foren abandonades de un racó qualsevol d'un local qualsevol,
on encara continuaven en acabar-se la guerra. Per què el meu pare va ser distingit amb aquell escorcoll? Potser perquè el pis de sobre de casa el tenia llogat a un capellà, sobre el qual també li formularen preguntes. Qui sap si amb la idea que podia haver-lo ajudat a amagar-se, a fugir. Fins i tot és possible que la recerca d'armes fos una excusa per assegurar-se que no li havien donat refugi. Ara, ben curiosament, entre els nois de l'escamot, 4 o 5, n'hi havia dos de la meva generació que havien assistit als escolapis i s'havien format al costat de capellans. Em dic Elena Sauret i llegiré un fragment dels diaris de Manuel de Petrol. Una possible narració. Es veien cada dia pel carrer i mai no es van dir res. Es miraven cada dia i tots dos en vermellien, torbats. Tenien 15 anys i als 16 la guerra va fer que es perdessin de vista. Ella ja no tornava mai més al poble. Passats els anys, un dia, quan ja tenien prop de 40, es van trobar casualment a ciutat i es van reconèixer en acte. Ella era casada i ell era casat. Van parlar-se com dos enamorats que reprenen una conversa interrompuda. Van entrar en un bar a continuar-la. Van besar-se i, quan ella es suggerit que la portés a algun lloc, van tancar-se en una cambra d'hotel i s'hi van quedar fins al bon vespre. Quan es tornarem a veure? Pregunta ell, abans de separar-se. Però ella era del cap. Mai més, digue. Vull estimar-te sempre. Soc Andrea Fernández i també llegiré un fragment dels diaris de Manuel de Petrol. Una altra narració. Quan pregunta pel despatx del senyor Fergus, el conserge li diu, escales avall. Baixa, convençut que seran quatre graons, però ja n'ha comptat 142 quan arriba al replà de sota, on hi ha tres portes, i a l'esquerra una noia que seu darrere d'una taula. Cal que esperi que deixi el telèfon abans de preguntar. El senyor Fergus, per les escales de la dreta, i no hi ha ascensor, no pas de baixada. Ara només en compta 112 graons, fins al replà següent. Un home que canvia un número tirat a una escala la sabent. Baixi per aquí. Ara es troba una escala més estreta i encara es farà més esquifida al tram que la continua més avall, on s'impacienta de assabentar-se que no ha arribat a terra. Una mena de nivell, amb gorra, li diu amablement que no cal que s'estranyi, la casa és molt profunda. Calcula que de graons ja no va haver baixat més d'un miler, s'ha descomptat. Quan arriba a un replà, ple de caixes de cartró, entre les quals són un ventre agut i cal, en cos de camisa per un corbatà. El despatx del senyor Fergus interroga un cop més, ara esperançat en veure que a les parets no hi ha cap obertura més escales que baixi. El senyor Fergus, repeteix l'obra del corbat, es va morir. Ah, i com és que no m'ho han dit? No ho diuen mai, és que se l'estimaven molt, sap? I què té a veure això? Li mantenen el dom, aclareix el vell. I com que el senyor Fergus era un home molt bromista, el nostre protagonista gira cua i sense fer més preguntes se les emprèn escales avall, escales amunt, ja que tampoc no hi ha ascensor de pujar. Tardarà prop de dues hores arribada de tot, però cal dir que pel camí s'ha entretingut a escanyar el bidell, l'home dels llums, la secretària, i ara li toca el conserge, que també som. Hola, bones. Jo sóc l'Anna Mora i us llegiré un petit diàleg també dels diaris. Sí, sé que Catalunya és una nació i em sento nacionalista, però d'independentista no en sou pas. Deus tenir algun motiu. I tant, he viscut prou per adonar-me que buscar la independència sempre causa molts danys, moltes víctimes, molta sang, i per això jo no hi passo. Em refereixo, suposo, a moments guerrillers, atemptats i violències de tota mena, exacte. I també t'oposaries a un moviment de reivindicació pacífic? Això és utòpic, però t'hi oposaries? No, aquest no. Llavors, censures només unes vies, no la finalitat. Esclar, ho veus com sí que ho ets, d'independentista. Bones. Et vens a mi, sóc el primer segon. Sembla que som l'últim alumne que hi hagi anat, per tant, tancaré també fent record als presos polítics, igual que ha fet la nostra companya primera, i especialment a un
xaval, un noi, que han empresonat 3 anys i menys per una cançó. Dels diaris també de Manuel Pedrolo. Passo passejant per la plaça que, quan era tot just un adolescent, va esdevenir el nostre pati d'esbarjo. I dia rere dia ens fèiem un equip de jugar a pilota. Davant s'alçava el convent de les monges, on estudiava les nenes, amb les quals no se'ns permetia cap contacte. Això no vol dir que nosaltres no provéssim d'establir-lo. A una d'aquestes nenes li vaig escriure la meva primera carta, o més aviat, carteta clandestina. De què la coneixia? Recordo que solien acompanyar les nenes no internes i més petites quan se'n tornaven a casa. Per què es feia així? Anaven en formació, recorrent els carrers de la població i les deixaven a cada casa, fins que ja no quedava cap i l'acompanyant se'n tornava al convent. Amb els nois es procedia exactament. Devien tenir por que ens perdessin tot el camí. La carteta que li vaig enviar em tornava, no pas físicament, sinó en forma de comentaris que em van arribar a les meves orelles. O bé la noia la llegia a algunes companyes, o bé fou interceptada per alguna monja que després em parla. Crec més versemblant, però, la primera suposició. El fet és que fou públicament conegut que havia demanat una cita a la col·legiada. Mai no va contestar-me, i mai no vaig arribar a parlar-hi. Ens miràvem només quan ella passava amb les altres nenes. Una cosa que no puc recordar de cap de les maneres i que m'intriga, com ho vaig fer per assegurar-me que la carta li arribaria? No vaig pas dur la correus, ni ho havia pogut fer perquè no sabia el seu nom ni la seva adreça. Vaig servir-me, potser, de l'única noia que jo coneixia i que també anava a les monges? Ho dubto. Era una petita veritat que no havia pas volgut fer-se còmplice d'aquells amors. Seria curiós saber per quins mitjans, probablement complicadíssims, la missiva s'obri camí fins a les mans i els ulls de la noieta. Molt bé, hem tingut una mica de tot, amor, política, amistats, intriga, i ara anem acabant. Jo vull llegir la primera pàgina d'una novel·la que va impressionar molt de jove, que es diu Joc Brut. Era una novel·la policiaca, però que tenia alguna cosa més, que en aquell moment a mi, jovenet, doncs no havia, jo no havia vist mai, no m'havia trobat mai. Després de gran, tot, molts de vosaltres haureu vist aquella pel·lícula que es diu Instint Bàsic, i es va posar de moda allò del thriller eròtic, no? De novel·les d'intriga amb tocs eròtics. Bé, doncs això, Pedrolo, jo ho feia als anys 60, amb una novel·la que deu començar a impactar, sobretot si ets jove, per la senzillesa, al mateix temps per aquesta barreja d'intriga i d'eròtics. La pàgina, i ara la campanya. Si no hagués estat per les seues cames, no hauria passat res. O pot ser sí. Però li hauria passat algú altre. Jo ho havia llegit al diari. S'havia assegut al banc de davant de la parada de l'autobús i, amb una cama sobre l'altra, s'espolsava una sabata on devia haver-li entrat una mica de sorra de l'avinguda. Mai no havia vist unes cames tan meravelloses, ni uns genolls tan bonics. Després, quan va aixecar-se, vaig comprovar que no m'havia equivocat. Duia una faldilla curta, més aviat cenyida, i el cos era digne de les extremitats que mostrava tan generosament. El ventre era llis, d'adolescent, i això posava més en relleu les anques arrodonides que després de perllongar unes buixes que s'endevinaven llargues i nervioses, morien en una cintura breva. Més amunt, les sines inflaven la brusa blanca que contrastava amb el seu rostre bru, il·luminat per uns ulls immensos i maliciosos. Devia quedar-me embalanit, però ella no em va somriure fins al moment que l'autobús arribava. Vaig pujar-li darrere seu, i els ulls fins en una nuca aborrissolada sota els cabells curiosament despentinats, com s'estilava. Vam quedar-nos l'un al costat de l'altre, drets, perquè el vehicle anava ple, i sense aquella frenada brusca que la projectà contra meu, potser encara me n'hauria sortit sense dany, perquè la veritat és que no sabia com adreçar-li la paraula, ni impressionar-la. El cos s'aplanà contra el meu pit, i mig girant-se, digué, perdoni, estava fet encarar-me amb la gent. La meva darrera col·locació a l'Agència d'Orientació Publicitària l'havia aconseguida precisament perquè en Sorribes, l'amo, opinava que sabia manifestar-me en desenvoltura, que inspirava confiança, però ara tot això semblava no servir de res. I vaig balbucejar.
no té importància. Sortosament, el conductor devia estar a favor meu, perquè un parell de travessies més amunt gairebé va haver de pujar a la vorera per evitar una camioneta, les maniobres de la qual no havia sabut preveure a temps. Aleshores, jo ja m'havia refet una mica. Hola, bon dia. Soc l'Andreu Leia, estudiant a la Universitat de Lleida i becari a la Biblioteca de Facultat de Lletres. Ara escoltem un tros introductiu de Avui es parla de mi. El vestíbul era clar i fosc en virtut d'aquesta propietat inherent a totes les coses de presentar-se sota aspectes distints i sovint contradictoris. Al fons hi havia les tres noies, Adela, Maria i Nori, agermanades en llurs dissemblances. La pell dorada d'Adela no s'avenia molt bé amb l'ambre de pell de llúdria que penjava en les espatlles de la Nori. Entre elles dues, la Maria només podia abanar-se de la finor del rostre ovalat amunt el coll de cigne que se li escavava del tronc. Entre llum i ombra les van mirar un instant, sobretot en Johnny, que no les coneixia tan pensatius com davant un pom de flors saturat de perfum. Tots dos, cadascú a la seva manera, érem una mica malaltissos, si no, això no se'ns hauria acudit mai. Pel corredor, procedent de la cuina, venia un remorreig que d'antuvi no podíem identificar. Semblava el d'una olla plena d'aigua bullent. Escoltàvem amb l'orella distreta que hom es descobreix per als sorolls familiars. Llevat aquest murmuri vagament distant, tot romania silenciós. Al pis no semblava haver-hi ningú més que nosaltres dos aturat arran de porta. Els ulls clavats en les tres xicotes que es debatien en un somni privat i, per a nosaltres, mancat de tota significació. Reiterar l'agraïment a tots els que han vingut avui aquí, també a la biblioteca i a tots els que heu participat de forma activa en aquesta lectura. Probablement el millor lloc de homenatge que es pot fer sempre amb qualsevol escriptor és llegir-lo. Per tant, jo us convido a que llegiu una obra de l'obra.